pasado 20 de junio, el Teatro Nacional de Cataluña acogía la fiesta de celebración del 25 aniversario de Catalunya Radio. Por aquel entonces, ninguno de los presentes podía sospechar que hoy se produciría el abandono de Antonio Bassas del Matí de Catalunya Radio, y menos escuchando las declaraciones que nos concedió el comunicador en la fiesta. Press Digital, Catalunya Press, ha querido recuperar dichas declaraciones para que las escuchen nuestros lectores. És curiós perquè aquests dies parlo amb els companys de la ràdio i no tenim la impressió que hagin passat 25 anys, perquè el ritme en el que es treballa als mitjans de comunicació és tan fort i és tan de cada dia, que és una miqueta com la vida. Hi ha un moment que et decideixes aturar, mirar enrere i han passat 25 anys. Ens ha passat això. I tenim la impressió que han passat 25 anys, que hem aprofundit molt la relació amb els oients, amb el país, i l'emoció que hem viscut amb els oients avui reflecteixen fins a quin punt aquests 25 anys han sigut de profit i justifiquen l'esforç que tothom ha fet perquè la Ràdio Nacional de Catalunya sigui una realitat potent.